Bon dia des de Tòquio. Us convidem a totes el proper 11 de novembre a la Sala Rahmatat per celebrar els 30 anys del carnet jove i el nostre final de gira, acompanyats dels nostres amics de Bonobos i de Doctor Prats. Esperem veure's a tots. Una forta abraçada des del Japó. Yeah!